I ara presten atenció, tenim una secció molt interessant, saber més. I avui concretament, amb les preguntes que ens han enviat, anem a conèixer diferents aspectes molt importants que, a més, la informació que van a donar-nos els nostres advocats es pot vindre molt bé en qualsevol moment, ja ho veuran per què. Els presente a Mauricio Ferrer, que és advocat i economista, i Paco López, advocat també. Bon dia. Bon dia. Bon dia. Benvinguts. Dic jo que tenim temes interessants, perquè la primera pregunta que ens han enviat, i així tenim un parte, ara ho explicarem, de com fer un parte correctament quan tenim un accident, un incident amb el nostre vehicle. Concretament la qüestió és la següent, vaig a llegir-la textualment. He tingut un accident de circulació i el contrari, la part contrària, se refereix, no volia emplenar el part amistós, que és este que hem mostrat. És convenient emplenar el part o quina alternativa se li presenta en tot cas a una persona si l'altra part no vol fer el part amistós? Molt bé. Bon dia a tots. En primer lloc dic que el part, com la pròpia declaració, com el propi títol diu, és un part amistós, d'accident, que en principi, si el plasmeu en la pantalla, es veurà com... Jo el posaré així a veure si el poden captar. Ahí està, molt bé. Es veu perfectament perquè té una part en un color blau i una altra part en un color groc. En principi, el part amistós no és més que una declaració unilateral de cada una de les parts implicades en l'accident de què és el que han vist o de com pensen que ha ocorrit l'accident. De fet, si poden observar els telespectadors, veuran com en la part central també hi ha unes indicacions de quines són les circumstàncies en principi que fan referència a giros o a senyals de preferència, i cada una de les parts que han participat en l'accident marquen la casella corresponent. Finalment, el que podem veure també és una part que fa referència a una plasmació gràfica de com ha sigut l'accident. En principi, el que tenen que tenir en compte els telespectadors és que, com ja pròpiament diu la pròpia declaració amistosa d'accident, no implica assumpció de responsabilitat alguna. Ara bé, això hi ha que agarrar-ho entre cometes. Per què? Perquè ahir cada una de les parts implicades en l'accident, insisteix unilateralment, explica com al seu parèixer ha ocorregut l'accident. Entonces, és evident que això facilita molt cara a la pròpia companyia asseguradora la tramitació i satisfacció, en últim lloc, del pagament de les indemnitzacions, ja siguin materials o personals, que siguin conseqüència precisament d'aquest accident vial. És a dir, quan ha ocorrit l'accident, normalment l'assegurat va a la seva companyia, entrega el parte, el mateix parte, com s'explicarà després, darrere unes mencions més particulars de com ha sigut l'accident i que només afecten a la companyia, però en principi el que facilita moltíssim és la tramitació i l'agilització de l'accident. Normalment, quan hi ha concordància de les dues manifestacions d'una part com l'altra de la forma d'ocórrer l'accident i si hi ha concordància que també normalment ocorreix respecte a les normes i convenis que tenen les pròpies companyies asseguradores per establir qui paga i fins on paga, normalment això farà que el part amistós d'accident complisca la seva finalitat principal, que és intentar evitar una contenda judicial. Per al cas que no sigui així, hi haurà que tenir en compte que el part amistós d'accident no deixa de ser una prova preconstituïda a efectes judicials, és a dir, si finalment resulta que la companyia no es posa d'acord a l'hora de qui té que assumir la indemnització de les dues companyies o més implicades en l'accident, evidentment hi haurà que anar a un judici on se tindrà que demostrar la dinàmica i els efectes i les conseqüències d'aquest accident. En aquest judici, aquest part amistós pot ser una prova documental més que no hi ha que restar-li rellevància perquè, pese a que efectivament no implica assumpció de responsabilitat, això no vol dir que n'hi hagi unes manifestacions de les persones que han intervingut en el propi accident i que certament estan vinculades per elles. Normalment aquestes manifestacions tindran que ser ratificades pels propis firmants, inclús pels tèstics presencials de l'accident. Així que, en principi, la finalitat del part amistós és evitar justament arribar al judici. Després, Mauricio sí que pot explicar millor un poquet una sèrie de consells pràctics que en la pròpia assessoria a vegades es donen als propis clients de com rellenar o què fer en el part amistós. Efectivament, el parte, com heu vist en càmera, té tres parts. Una columna esquerra en blau, que és el vehicle A, l'altra part de la dreta, que és el vehicle B, que està en groc, i una columna central, diguem, neutra, en la qual n'hi ha 17 preguntes. Aquestes 17 preguntes només n'hi ha que contestar. Vehicle A, una sola. I l'altra banda, el vehicle B, només té que contestar també una altra. No ne contestem més. De les 17, una cada un. Després n'hi ha baix, en la mateixa columna central,
un croquis per a fer un dibuixet de com va ocorrir el moment de l'accident. I després ja està la firma dels dos i observacions, testics. En la part superior n'hi ha que dir si n'hi ha víctimes, graves o leves, n'hi ha que indicar-ho també, i tots els datos de cada un. El reverso no n'hi ha que ficar-ho, això ja s'encarrega la companyia. I això és l'essencial. Conveniència. És molt convenient llegir-se-ho antes. 5 minuts porto, no en porto més, perquè és molt senzill. Una de les conveniències és fica't els datos teus del vehicle en casa i així evites que quan hi haga el siniestro els nervis no te traicionen, ja tens els teus datos. T'aprofites això per a que lligues el parte, per la qual ho tens molt clar. Ojalà no gastes, però per almenys ho tens molt clar. Marcar en bolígrafo, no rotulador, perquè així marca en l'autocòpia, perquè cada un és per als dos, no oblidar-se de firmar els dos, és molt important, i bàsicament és això. Si el que interessa és dir jamás només quedar-se en la matrícula, o quedar-se en el telèfon, o una targeta de visita. No. Això porta que n'hi ha algo de problema. Si l'altra part indica que té pressa, que no té temps, que tal, cridar a la policia. Perquè això ve a demostrar que algun problema n'hi ha. Luego, policia local i que vinga. Perquè si tot va bé, vol dir, les dues persones, part contrària un i l'altre, apleguen un acuerdo, no fa falta que intervinga la policia local per a res. Simplement és quan aquella persona nega i tal. Si intenta o vol donar-se la fuga, l'ideal és, si portes el mòbil, fer fotografia de la matrícula, o sigui, en el mòbil, o de l'accident. Agarrar testics, és molt important, dels testics, i agarrar la matrícula. No és suficient, però és necessari. I bàsicament, simplificant-ho molt, és això. Podríem dir-li als nostres telespectadors, tant a esta persona que pregunta com a la resta, que si tenen un percans abans de res quan baixen, sempre i quan no hi hagi que preocupar-se per la vida de ninguna persona. Estem parlant d'accidents lleus. Correcte. Lo primer, ja és aconsellable fer una fotografia de l'accident per lo que puga vindre després? És aconsellable, molt aconsellable. Però, insistix, la finalitat al final és que els dos firmen. I això és la finalitat important, perquè simplifica molt el tràmit després, entre les companyies i en cas d'anar al juzgat. Però podríem dir que si la persona que ha ocasionat l'accident, si té algun problema que no té seguro, que és el que volíeu fer referència, o no està al corrent del seguro, l'han donat de baixa, o possiblement el donen de baixa, o no el té. És un dels motius pel qual no vull fer el part d'amistos. Jo ho havia deduït, per això ho he volgut. Efectivament. Per a agilitzar i per a que aquesta persona ja se veja un poc en el compromís d'atendre les teues peticions, si ha vist que tu ja has fotografiat el vehicle, clar, ja se veu més obligat a quedar-se. Efectivament. O sigui, bon consell seria que si porten un telèfon mòbil o una càmera de fotos, el primer és fotografiar la situació de l'accident i la matrícula de l'altre vehicle. Sí, és aconsellable. Molt bé. No sé si voleu afegir alguna més en aquest apartat. Simplement, en relació al que has comentat, per si no porto seguro, que també hi hagi certa tranquil·litat en la gent, perquè en aquest aspecte no vol dir que un estigui totalment desemparat front a aquesta persona que pot ser insolvent, sinó que també hi ha un organisme, que és el Consorci de Compensació de Seguros, que cobreix precisament en certes condicions aquests supostos. El fet de que la persona no ho digui seguro no vol dir, en primer lloc, que tingui que respondre ella, a part de que és una infracció lleu de caràcter penal, el no portar seguro de responsabilitat civil del vehicle, però sí que hi hauria certa cobertura del Consorci. Simplement matisar això. Molt bé, tenim una altra qüestió interessant i atenció, d'actualitat, perquè això li pot passar no només a la persona que ens ha escrit, sinó també a altres. Soc comerciant i, donada la difícil situació econòmica, alguns clients m'estan exigint ajornaments de pagament fins a 6 mesos. És legal? Bé, anem a veure. És legal? No és legal. Tenim que començar dient
que des de l'any 2004, la llei 3/2004, que és una llei a nivell nacional que ve a dur a lloc la transposició de directives i recomanacions comunitàries que té per finalitat la instauració d'una sèrie de mesures de lluita contra la morositat en les relacions comercials. Anem a veure, què és realment la morositat? La morositat suposa un compliment tardío, un retras en el compliment d'una obligació. Què ocorreix? Que l'estat espanyol, en la seva obligació de transposar aquestes directives, va aprovar esta llei, que la veritat és que precisament el que principalment ha incomplit aquesta norma és precisament l'estat espanyol i els ens locals, autonòmics, i en definitiva l'administració que no està aplicant-la realment. Per què dic això? La llei de lluita contra la morositat té un àmbit d'actuació restringit única i exclusivament a les relacions comercials. Tenim que matisar que en principi se tindrien que excluir tant la intervenció de consumidors i usuaris com altres sectors més específics, per exemple, les obligacions que es plasmen en efectes canviaris o les que tinguin per obligació la indemnització d'entitats asseguradores o les que es produeixen dins de l'àmbit concursal. Deixant fora tot això, tenim que dir que s'aplica a les relacions comercials. Aquí, a totes aquelles empreses, ja siguin persones físiques i jurídiques o jurídiques entre si o entre aquestes i l'administració. I què és el que preveu aquesta norma? Aquesta norma, com diu el propi objecte de la llei, el que intenta és en tot moment ficar a bon recaude els interessos dels acreedors, és a dir, establir una sèrie de mesures per a impedir la morositat i el retras indegut en el cobro. En definitiva, el que ve a establir són una sèrie de plaços i de mesures que intenten impedir això. Així, la llei determina que, salvo que n'hi hagi un plaç inferior de temps marcat entre les parts, no pot superar-se en ningú cas el diferiment del pago a més enllà de 60 dies. És a dir, 60 dies seria el plaç màxim en el que puguen diferir un pago com a conseqüència de la prestació d'un servei o de l'entrega d'una mercaderia. Sí que poden pactar plaços inferiors, però mai superiors, tenint en compte que la pròpia llei ve a excluir o determina que els dies festius no es poden excluir d'aquest còmput. És a dir, no, el mes d'agost no, el mes d'agost es computa, o les festes nacionals no, es computen totes dins de 60 dies. A més, també preveu l'obligació d'emitir documentalment aquesta factura o de fer-la arribar al client en qüestió dins del plaç de 30 dies des que s'hagi prestat el servei o entregar la mercaderia. Finalment, preveu també una sèrie de sancions importants per al cas que s'incomplís això. És molt important determinar que, així com a nivell general el Codi Civil espanyol marca que per a incurrir en mora a rasgos genèrics és necessari el requeriment prèvio de l'acreedor al deudor per a que es produïsca realment la mora en la sanció indemnitzatòria dels interessos que comporta. Sin embargo, la llei de lluita contra la morositat diu que això no és necessari. És a dir, dins del plaç que vagin pactar les parts inferior a 60 dies o més enllà d'aquest plaç, és a dir, a partir de 60 dies, tota persona deudora dins de les relacions comercials s'entendrà que si no ha complit el deure estarà en mora. I quines són les conseqüències d'esta mora? Doncs bé, també preveu una sèrie de sancions pecuniàries, indemnitzatòries, plasmades en interessos moratoris per a aquestes previsions. Si no està contemplat entre les relacions entre les parts, és a dir, entre els comerciants i l'administració, se preveu un interès que marca el Banc Central Europeu incrementat en 7 punts. Estableix una fórmula un poc complexa de l'última finalització en caràcter principal dins del semestre natural en el que es produïsca l'impago, a la que s'alinearan 7 punts percentuals. A banda d'això, també contempla la possibilitat de recuperar tots els gastos, totes les despeses que vagin poder tindre com a conseqüència precisament d'aquest incompliment dins de plaç de l'obligació, com són en un límit del 15% de la quantia a reclamar i respecte de les deudes que siguin inferiors a 30.000 euros s'estableix el propi límit de 30.000 euros per als gastos, per a poder recuperar els gastos que s'ocasionen com a conseqüència precisament d'esta mora. En definitiva, el que li hem de dir a aquest espectador és que aquest plaç de 6 mesos s'entén per no ficar perquè la pròpia llei el considera com a abusiu i s'entén que tot el que vagi en perjudici de l'acreedor més enllà d'estos 60 dies com a plaç màxim s'entendrà que és una clàusula abusiva i per tant s'entendrà com a que no està plasmat en el contracte. Molt bé, una explicació extensa, esperem que a aquesta persona li hagi quedat clar l'assumpte. Al igual que, atenció, perquè la següent qüestió també és plena actualitat, a més ha sigut fa uns dies i per això aquesta persona ens haurà enviat aquesta pregunta, que diu que ha sentit en els mitjans de comunicació que el govern ha aprovat la possibilitat de que si no es pot pagar la hipoteca s'entrega la vivenda al banc i ja
no es paga la hipoteca. Esta persona pregunta, això és cert? Sí, és cert, i vaig a intentar resumir-ho molt perquè, no és fàcil, però vaig a fer-ho molt simple. Per part de l'hipotecat, del deudor, té que complir, 5 requisitos. 5. 1. Un concepte que ha eixit nou, que és estar dins de l'exclusió de l'umbral, umbral d'exclusió social. Això significa que la família, vol dir, ell, el cònjuge i els fills que viuen tots en una unitat familiar estan en desempleo, estan en l'atur. Una altra, que els ingressos que percebeixen, la quota que paga d'hipoteca mensual, no supera, millor dit, el 60% d'aixòs ingressos. Clar, si està en l'atur, tindrà el cobro per subsidi, o cobro per desempleo o alguns altres ingressos, però no per treball ni per negoci. Entonces, en aquests casos, compleix aquest requisit, que és el tercer. El quart és que la casa, quan la va comprar, el piso o la casa que la va comprar, que li hagi costat com a màxim 120.000 euros en poblacions de menys de 100.000 habitants. Diguem que tot al voltant compliria, perquè n'hi ha un altre nivell de 200.000 habitants que ja és per la capital, però per així estaríem parlant de 120.000 euros la compra de la vivienda. Bàsicament seria esta. El banc, un requisit només, haver firmat un còdic de bones pràctiques. Que per cert s'ha anunciat recentment que estan acollint-se pràcticament totes les entitats. A la fetxa d'avui n'hi ha 3 bancs i 2 caixes. No vaig a dir noms per no fer publicitat, però que és previsible que se van apuntar la gran majoria, per no dir tots. Sí. Fases. 3 fases van haver. Una, refinanciació, l'altra, una quita, i la tercera, la dació en pago. Vol dir, entrega la vivienda a canvi de la deuda. La primera és la refinanciació. Vol dir, tu presentes, si tu ja complixes tots els requisitos, li dius al banc, ahí estan, jo complix tots els requisitos de ser una persona que està en l'umbral d'exclusió social. Ell en un mes té que contestar al banc, en la qual te dona una refinanciació que és baixar-te, els 4 anys, només pagaràs interessos, no pagaràs capital, se diu la carència. Jo només vaig a pagar interessos durant 4 anys. Per una altra banda, la hipoteca s'allargarà fins a 40 anys. I el tipus d'interès serà Euribor més 0,25. Jo considero una refinanciació molt bona. Si ha plegat aquesta fase, la persona hipoteca veu que ni siquiera aixina pot tirar avant, pot entrar en la segona fase, que és una quita. Aquesta fase és voluntària, tant per al banc com per a l'hipotecat, que pot ser per 3 vies, la quita, vol dir, el 25% de lo que se deu de capital te ho perdonem. O l'altra és considerar-te que si el que te queda per hipoteca, vull dir, si tu tenies 200 residus i ja n'has pagat 100, se considerarà que el capital que deus és la meitat. Tu diràs, no pot ser. Sí, normalment una hipoteca, si tu era de 100 el préstamo, quan portaves mig any, mitja vida d'hipoteca, havies pagat només 1/3 del capital, amb la qual cosa així se considera que tindràs la meitat ja pagat. I la tercera ja és una devaluació de la vivienda que el banc assumeix la meitat. Vol dir, una d'aquestes quites pot aplicar-se, el que el banc te proposa i que tu acceptes. Si a pesar de tot això segueix no puguem pagar, ja entra la dació pura, la dació en pago, que és tu entregues la vivienda a canvi de no tindre ninguna deuda. A partir d'ahí se produeix que tens que demanar-ho, l'hipotecat té que demanar-ho, n'hi ha 2 anys, 24 mesos, que pots quedar-te en alquiler, pagant un màxim del 3% anual de la deuda pendent. Jo he calculat que en el pitjor dels casos, una hipoteca de 120.000 euros, la mateixa que serien 300 euros al mes, amb la qual vol dir que l'alquiler serien 150, 200 euros o 100 euros.
está bé l'alquiler. Y claro, a partir de ahí ya se busca una solución, ya se queda la vivienda y tú ya te tienes que buscar la vida en esos 24 mesos, esos 2 anys. Per supost. Què passa en aquelles persones que no estan dins d'aquests 120.000 euros de compra? Pues a aquestes persones l'interès de demora només li s'aplicarà un 2,5 com a màxim. Jo, com a opinió personal, dic que s'ha quedat esta vida molt curta, perquè una vivienda menor de 120.000 euros, pues en l'època que estan de vaques gordes, pues van haver pocs. O sea, s'agarrarà prou gent, però se quedaran fora. Con lo qual no té altra alternativa que negociar en el banc una refinanciació que no estarà dins del còdic però bueno, sempre n'hi ha un abanico prou gran. Molt bé, una informació molt important, a més necessària per a moltes persones que es veuen en situacions complicades. Insistim, avui les 3 qüestions que els hem plantejat als nostres advocats són de màxim interès. Per això vull recordar-los que si tenen qualsevol problema, si volen posar-se en contacte amb nosaltres, ens envien les seues preguntes mitjançant el nostre correu electrònic, nosaltres les fem arribar a ells i venen així a contestar-les amablement. Que poden veure'ns en directe conforme estem ara. Si la informació que han vist els interessa a vostè o a algun familiar i es volen compartir, poden avisar-los perquè esta vesprada està la reposició. I no obstant, el nostre programa, les entrevistes, pràcticament totes, després queden penjades durant un temps, per supost, en la nostra pàgina web. És a dir, que totes aquestes informacions les tenen al seu abast. I, per supost, els animem a que continuen col·laborant enviant-nos les seues preguntes i els nostres advocats contestaran. Mauricio, Paco, moltes gràcies. Sempre dic que si no és suficient la informació que tenen ací, poden anar al vostre despatx a xàtiva, que els nostres telespectadors ja han pogut llegir on esteu situats. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres i fins la pròxima. Gràcies.